No sé si cal, se sent més segur, però molt bon dia, molt benvinguts a la 20a edició del Futur Civil, diguem-ne aquest primer acte matinal d'inauguració. Benvinguts en nom de l'escola i, evidentment, dels organitzadors de Futur Civil. Us presento una mica a la mesa, jo sóc el secretari acadèmic de l'escola, vinc en representació del director, que no ha pogut venir, és a fora. Li hauria agradat molt estar aquí, per això doncs el díptic de presentació de Futur Civil teniu la seva carta i estem molt contents d'haver arribat ja en aquesta 20a edició i continuar amb aquesta tendència de millora continuada de la relació i de la inserció dels nostres egressats en el món laboral, en les empreses del sector, que en tenim unes quantes també aquest any aquí, i aquí també, doncs, evidentment, dediquem molt la benvinguda, però sense perdre de vista que aquí la benvinguda és per tots vosaltres, els estudiants que sou a escola, formeu part de l'escola, i que esteu en aquesta fase de que ja veieu potser el final d'aquesta la vostra estada a la universitat, molt probablement, i us plantegeu l'estada que haureu de fer més endavant ja, el desenvolupament de la vostra carrera professional, no? A vegades aquí diem carrera que són els estudis, no, la carrera és la vida i és la professió. Amb la qual cosa, doncs, avui tindreu una oportunitat, jo crec que, no sé si porteu moltes targetes, molts currículums, avui el que heu de fer és contactar amb la màxima de gent possible, fins i tot amb companys que no coneixeu, potser d'alguns dels altres estudis que hi ha a l'escola, no ho sé, i sobretot doncs, amb les empreses que avui han vingut en aquest acte. En els diferents formats, tant en les presentacions com després en les rondes, penso que l'organització de Futur Civil i des de l'escola i des de la direcció de l'escola els donem les gràcies, han fet un esforç magnífic per aconseguir, diguem-ne, millorar cada vegada més el format d'aquest fòrum d'empreses que és Futur Civil. I perdoneu, i demano disculpes perquè no he presentat l'altre membre de la mesa, mea culpa, potser per excés de familiaritat, és en Xavier Flores. El senyor Xavier Flores és el director general d'Infraestructures de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya. Ha estudiat aquesta casa i estic molt content que hagi acceptat la invitació que li va fer Futur Civil de venir avui a adreçar-nos unes paraules. Jo acabaré el meu torn i deixarem que parli ell, que crec que ens dirà coses més originals que les podré dir, que les que us puc dir jo mateix. Jo només us voldria dir que estem en un entorn, jo crec que optimista. Molt probablement vosaltres ja sabeu de companys vostres que estan ja treballant. Molt probablement vosaltres d'aquí pocs mesos, depèn del curs que estigueu, d'aquí un any estareu treballant, sigui en pràctiques, sigui ja com a enginyers a tots els efectes. Potser estareu treballant a Barcelona, alguns estareu treballant a Catalunya, d'altres a Espanya, d'altres a Europa i d'altres a tot el món. La feina de l'enginyeria civil és molt àmplia, no? Però hi ha coses que, per exemple, a vegades no les veiem quan estem tancats aquí a l'escola, com podem ser els mateixos professors i els mateixos estudiants, no? Però quan parlem del medi ambient, l'enginyeria del medi ambient, nosaltres ara ja tenim un sol departament, no sé si el Xavi ho sap, que es diu Enginyeria Civil i Ambiental, no? Ja no som l'escola de camins, seguim sent l'escola de camins, però el departament, tots els antics departaments, resistència de materials, medi ambient, els estudiants aquí ja ho sabeu, ara és enginyeria civil i ambiental, cosa que és molt raonable i segueix les tendències no originals, perquè molts altres països ja ens havien avançat en això. Finalment hem aconseguit seguir aquesta tendència i lògicament doncs, hi hem de perseverar. I per últim, doncs, no sé, coses curioses, dades curioses que a vegades la perdem de vista. No? Ara ho estàvem comentant, que l'any passat el món de la indústria eòlica offshore al nord d'Europa, al Mar del Nord en concret, i una mica al Bàltic, va representar un volum d'inversió de 30.000 milions d'euros, que són xifres astronòmiques, en un any. Són molts països, no és només un únic país, hi ha diversos països implicats, teniu Irlanda, el Regne Unit, Noruega, una mica Suècia, Dinamarca, Alemanya, tant al Bàltic com al Mar del Nord, Bèlgica, Holanda, França està arrencant. Per tant, són volums d'inversió enormes, no? I amb una component d'obra civil que és ben bé tranquil·lament la meitat. Amb la qual cosa, doncs, coses que nosaltres no veiem encara, que hi són, i ja hi teniu companys, no un ni dos, sinó desenes treballant-hi.
Bé, passo la paraula al Xavi Flores, que segur que us dirà coses més interessants. No, que no sé, no sé, perquè això últim ha estat molt bé, realment. Bé, per mi és un plaer que m'heu convidat. Sempre és un plaer tornar a l'escola. La veritat que quan torneu ja veureu que ara teniu una visió de l'escola que està marcada pel que, us han fet treballar, passar, etc. Però després, quan torna, si un dia us trobareu escoltant aquí una conferència o aquí per parlar a vosaltres i explicar alguna cosa, sempre és un plaer retornar allà, perquè, a més, amb el Climent i amb algun altre que també és per aquí, doncs vam ser els que vam venir, i érem a Torre Girona, i van ser els pioners gairebé, perquè estava tot mig en obres, quan vam venir nosaltres a estudiar aquí, i tot el campus estava en obres, i va ser, i ja us dic que tornar sempre és un plaer. A mi m'agradaria compartir amb vosaltres un parell d'idees, i un parell d'idees de dir, bueno, tots sabem i estem en un moment que l'obra civil, la construcció, no es passa per aquesta conjuntura de crisi, etc. Però a mi m'agradaria compartir la idea de dir, escolteu, en el món, i també evidentment Catalunya i Espanya, però en el món estan passant coses molt potents, i crec que hi ha un perill de reptes que són de caràcter planetari. I em refereixo al repte de la sostenibilitat i al repte de la indústria 4.0, de la quarta revolució industrial, que ens està arribant i més ràpid del que podia semblar. A què em refereixo? Doncs a la sostenibilitat, que engloba molts fenòmens diversos, que van des d'evidentment, potser el canvi climàtic és el més flagrant, però hi ha tot el tema de residus, el tema de contaminació, el tema de temes de mobilitat eficient, etc, etc, el cicle de l'aigua. Aquest és un paradigma de la sostenibilitat que ha vingut per quedar-se segur, i que ens exigirà que probablement altres branques de les ciències, altres branques més pures que la nostra, ens diran, ens explicaran per què està passant el que està passant i ens ho mesuraran molt bé. Però el que podeu estar segurs és que la solució als problemes de sostenibilitat que té el planeta vindran de l'enginyeria, com sempre. Vindrà de l'enginyeria, que sigui capaç de desenvolupar el motor elèctric, que sigui capaç de desenvolupar transport públic més eficient, que sigui capaç de desenvolupar sistemes de gestió més eficients, que sigui capaç de desenvolupar depuradores, etc. Altres ens diran, hi ha l'escalfament global, hi ha aquest problema, però la solució vindrà de vosaltres. Els que esteu aquí, d'altres branques, no tan sols de l'enginyeria civil, però d'altres branques, però de tots nosaltres vindrà, perquè les solucions sí o sí passen per l'enginyeria, passen per la tecnologia, passen per la tècnica. En el món, probablement la medicina ha salvat moltes vides, segur, però el portar l'aigua corrent i que hi hagi una aixeta d'aigua i que la gent es pugui rentar les mans cada dia quan s'aixeca, ha salvat més vides que ara la vacuna que inventarem pel càncer de no sé quin tipus i que salva el 80% d'aquest tipus de càncer, etc. No ens oblidem d'això. L'enginyeria és un factor transformador del món i en aquest moment el món està davant d'uns riscos que requereix enginyeria. I d'altra banda està venint un fenomen totalment nou, que és aquesta indústria 4.0, que afectarà, per exemple, un camp, que és el que me'n correspon, el de les infraestructures de mobilitat, i a la mobilitat d'una manera tan radical, o sigui, el tema del vehicle, el vehicle del futur, que pot ser demà, no sé si seran 200 o 5 o 10, però que serà autònom, connectat, elèctric i compartit, això serà un fet d'aquí ben poc. O sigui, tots els fenòmens d'intel·ligència artificial, nanotecnologia, nous materials, bateries, producció, el tema energètic, que és vital. La crisi que tocava era una crisi energètica, no una crisi financera. La crisi financera era molt fàcil d'haver-la evitada i d'haver regulat. La crisi real, latent, és com satisfaren totes les necessitats energètiques, no aquesta crisi financera, que havent posat unes regles del joc més clares en un cert moment s'hauria pogut evitar, o havent punxat una bombolla abans de temps. Però la crisi de fons estructural, que és una crisi energètica, aquesta és la que requerirà tot això. I la indústria 4.0... significarà un canvi, ens està arribant un tsunami, que tots estem sentint el que ve i no sabem ben bé com serà, però ens arriba un tsunami que canviarà en molts aspectes i hi haurà molts camps que es generaran nous que realment no se sap qui els liderarà. No se sap qui, si serà això els industrials, els no sé qui, aquests, però el que és cert és que obre les possibilitats per fer un pas endavant tant a les professions com a les persones, sobretot. Com a vosaltres, per dir, escolta, molt bé, jo estic aquí, però ara et dedicaré aquí, perquè aquí s'obre aquest ventall, aquesta possibilitat. Per tant, jo us voldria llançar aquest missatge d'optimisme i un missatge de, sobretot, el que teniu vosaltres i el que aquests professors us han inculcat, hi ha uns coneixements i unes habilitats. Els coneixements són importants, sens dubte,
però les habilitats que teniu heu de creure en vosaltres mateixos, perquè les habilitats que aquí aquesta escola ha donat, que ens va donar a tots i que al final és el que tu quan surts el que ofereixes sobretot, perquè aquests senyors ja us explicaran després, no es preocuparan pels coneixements que teniu, perquè el que els interessa és quines habilitats i què sou capaços de fer i què podeu aprendre, i vosaltres en sou capaços d'aprendre moltíssimes coses, perquè a hores d'ara, aquesta escola jo crec que és una escola que dins del panorama és una escola d'excel·lència i una escola que realment crec que està molt ben valorada fora per la gent que sortiu d'aquí. Jo realment fa 2 anys, jo estic també a la Junta del Col·legi, li vam donar un premi, volíem premiar, el premi més important que donem cada any és el Premi Cerdà, i sempre discutíem a qui li donem, etc. I vam voler donar-li una persona que d'alguna manera simbolitzava això que us he explicat, no? Que era en Jaume Pereira, que era un enginyer de camins, que havia estudiat aquesta escola, aquí també, com nosaltres, era potser una miqueta més gran que nosaltres, un parell d'anys, a Torre Girona, potser, però és igual, conceptualment, amb els nostres professors, amb els nostres professors, que havia estudiat aquí, i que després d'anar-se'n a Londres, etc., havia acabat com a cap de tota la secció aeroespacial de l'MIT, del MIT, i era el cap de la secció aeroespacial. I ell va venir i ens va fer un discurs de dir, escolteu, el món és molt gran i el que podem fer són moltes coses. I per tant, no patiu, no us escapeu d'aquesta imatge conjuntural, de lo fàcil, que abans tot era molt fàcil, era sortir, i hi havia unes constructores àvides, i també algun vindran aquí també, per agafar-vos, però que ara potser trigareu una miqueta més que abans, potser no, però el camí que teniu també per recórrer potser serà també tant o més fantàstic del que podia ser abans, que estava més limitat en aquest sentit. Per tant, jo sí que volia llançar aquest missatge d'optimisme, del món té aquests reptes, que el futur està en les vostres mans i de veritat que confieu i tingueu aquesta confiança en vosaltres mateixos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Crec que no és el torn que nosaltres diguem més coses. Penso que hi ha hagut unes paraules inspiradores, que això sempre anima de bon matí, i sobretot aprofiteu el dia tant les empreses que participeu com els estudiants i futurs enginyers. Ja amb això doncs donem per estrenat, inaugurat doncs aquesta nova jornada de Futur Civil, i molta sort a tots. Gràcies.